5 taules de ping-pong i 60 participants. Amb aquests ingredients, la Festa Major de Llerona ha organitzat el seu 14è campionat de tenis taula. Aquest dissabte al matí, a la carpa del Consell del Poble, experts i no tan experts han competit per endur-se la preuada copa d'aquest torneig. En només 20 minuts s'han tancat les inscripcions i les pilotes han començat a botar de raqueta en raqueta. Bueno, es fan dos grups, un de petits fins a 12 anys i un de grans, i es fan unes lligues petites, vale? Una fase de lliga i llavors una fase final. Amb 5 taules de ping-pong que tenim, pues, farem 3 o 4 hores de ping-pong per treure pues, 3 finalistes per cada grup. La competència i el nivell estan assegurats en aquest torneig que molts aficionats ja tenen marcat el seu calendari. Home, hi ha força nivell. M'han preguntat quin tipus de partit fèiem, com els faríem, les normes, etc. Vull dir, hi ha gent que juga a ping-pong habitualment. Té bastanta acollida, és una activitat que més o menys hi participen uns 60 participants. I bueno, obrim inscripcions a les 11 i esperem en 20 minuts tindreu ple, fer sorteig i ja començar els partits. N'hi ha molts que repeteixen i hi ha hagut anys que, bueno, que hem tingut el mateix guanyador, però bueno, jo crec que aquest any no serà així. El tenis taula és una activitat que enganxa molta gent i en la qual els reflexes i l'habilitat amb la raqueta són indispensables.